Amb 14 anys va començar a treballar en un magatzem de paper. Avui, al costat de la seva fotografia, hi llueix el premi que la Cambra de Barcelona va otorgar a Paper Sans, en reconeixement pels 50 anys de trajectòria de l'empresa cardedeuenca, distribuïdora d'embalatge industrial. L'Anna Hortet és ara adjunta a direcció i la tercera generació de la família en fer-se càrrec de les empreses. I és que des del sorgiment de Paper Sans, el 1963, la família ha ampliat el negoci iniciant la producció de caixes de cartró i fent néixer Demco uns anys més tard. Des de l'inici de la crisi, Demco i Paper Sans han crescut gairebé un 40%. L'Anna creu que ja s'ha superat el pitjor i encara el futur amb optimisme. Amb molts projectes nous, amb un equip de gent que s'està renovant ja fa temps i amb molta il·lusió. Amb molta il·lusió, veig, amb possibilitats de creixement. Amb gairebé 100 treballadors i una exportació que suposa el 20% de la xifra del negoci, Paper Sans ha celebrat les 5 dècades amb una molt bona salut que espera poder seguir mantenint durant els propers anys.